Bona nit a tothom. Permeteu-me que, en nom de l'Assemblea Nacional de Catalunya Picat per la Independència, us doni la benvinguda en aquest acte que hem preparat amb il·lusió i perquè també podem disfrutar de la companyia d'aquestes persones ja conegudes de molts de vosaltres també, perquè avui puguem fer aquesta xerrada, puguem trobar-nos, puguem compartir uns moments amb el Tonet, amb el Pepito i també amb l'Anton, perquè nosaltres som conscients dels moments històrics que està vivint el nostre país. Estem en una situació política, una situació social que realment és molt important pel nostre futur i nosaltres el que volem des d'aquí del Picat, des de l'Assemblea, és treballar perquè realment les persones, tots els ciutadanes que realment tenim una situació en aquest moment de viure aquesta oportunitat del nostre país, del nostre futur, puguem tindre tota aquella informació, aquells coneixements, perquè després d'uns dies nosaltres puguem actuar en conseqüència, sabent tot allò que nosaltres necessitem saber, desmuntant molts dels mites que potser s'han dit i situacions o informacions que nosaltres necessitem contrastar i volem realment saber, informar-nos de molts aspectes, de moltes situacions que realment repercuteixen en el nostre país i que després en les nostres vides i en el nostre futur això serà molt important. I la idea és això. I ara és el torn de l'Anton. L'Anton Gasol Magrinyà, que bé, ell encara que sigui fill de Cervià de les Garrigues i visqui a Barcelona, com també ha dit el Pepito, doncs ja sabem que és el picatí des del fet del casament amb la Dolors, com havíem dit abans. Ell és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona i ha estat economista de la Caixa durant molts anys. Ha estat professor també de Política Monetària i Financera a la Universitat Autònoma de Barcelona i ha estat coordinador d'Economia dels cursos de la Universitat Catalana d'Estiu. Actualment exerceix de consultor i analista econòmic financer. És articulista, col·laborador de diversos mitjans de comunicació, conferenciant i autor de diferents llibres. I des de l'any 2009 és director tècnic de la Jornada Anual dels Economistes de Catalunya. Però si avui està aquí i l'hem convidat nosaltres és perquè realment ell té una implicació per la seva formació també, i és que ell és coautor del Sistema Financer de la Catalunya Independent a Economia de Catalunya, preguntes i respostes sobre l'impacte econòmic de la independència, l'any 2014. I també ha estat col·laborador del quart volum Fundant un nou país de la col·lecció El camí cap a la independència. Doncs com podeu veure, ell té la formació prou necessària perquè nosaltres avui el puguem escoltar i ens pugui resoldre molts dels dubtes que segurament que nosaltres tenim. Doncs endavant, Ton, que vagi bé i després ja sé que ja farem moltes de les preguntes. Hola, bona nit a tothom, moltes gràcies als que heu vingut. Quan em van demanar, i va ser realment des de la Casa del Cabrer, que si tenia ganes o si volia venir, vaig dir que sí, no vaig dubtar un moment, i la meva intenció només és ajudar a reflexionar una mica al voltant d'un moment que serà transcendent per la situació de Catalunya i que per tant els ciutadans som els que tenim, com diem vulgarment, la paella pel mànec i som els que decidirem el que nosaltres vulguem. Per tant, la majoria decidirà cap a un costat o cap a un altre. Quan se m'ha presentat molt amablement per part de l'Alba, s'ha dit que una de les coses és que he col·laborat amb algunes publicacions sobre això, i és veritat, perquè jo tinc molta vinculació amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya, i és normal que una corporació com el Col·legi d'Economistes de Catalunya, quan hi hagi una situació que des del punt de vista econòmic és transcendent, perquè el llibre és preguntes i respostes sobre els aspectes econòmics de la independència, el Col·legi d'Economistes hi tingui veu. I això és el que vam fer, i la veu és diversa. Hi ha, si no recordo malament, 16 economistes que han participat en aquest llibre des de tots els punts de vista i des de tots els vessants, no només en una sola direcció ni en una altra, des de tots els costats. Estar aquí em plau enormement perquè jo és la primera vegada que estic assentat en aquesta taula, però sí que de tant en tant, quan puc, vaig a una taula que hi ha al fons d'aquesta sala
que és la taula de billar, i procuro passar-hi alguna estona sempre que puc en la companyia del pare de l'Alba, del Venancio, i vull retre un petit homenatge perquè ho he sabut tard, que va morir al Grinyó, el qual m'ensenyava algunes de les seves jugades i jo li deia és el meu professor, el meu masterclass, i enyoro que avui no pugui estar aquí quan fa poc temps, precisament en la Festa de la Bellesa, i que jo vaig tenir l'oportunitat de recitar l'Oda a Alpicat, ell estava a baix escoltant i li deia a la seva dona: veus com ja t'ho deia que ho faria bé, la Marton? Doncs vull dedicar aquest petit homenatge al Grinyó, persona estimada. No era, si no recordo malament, fill del poble, però també una persona que estimava molt el poble. Jo, com s'ha dit, estimo molt el poble, m'hi vaig enamorar fa més de 40 anys i continuo enamorat, no només de la persona que em vaig enamorar, sinó enamorat de la meva colla del poble, de molta gent del poble, i m'hi trobo molt a gust. I per això ho faig amb aquest gust per poder ajudar, si és possible, amb alguna reflexió. Les reflexions faré, abans que entrem en un col·loqui, unes reflexions que jo considero que val la pena fer-les perquè és contextualitzar la situació. El que avui ens trobem no és el caprici d'unes quantes persones, d'uns governants o d'uns milions de persones que estan per una cosa o d'uns altres que estan per una altra. És una cosa que ve de molt enrere. I jo crec que val la pena alguna vegada fer memòria. I, per tant, jo crec que val la pena dedicar un moment a fer aquesta memòria, a preguntar-nos què és això de la nació catalana, des de quan existeix. I no existeix des de fa 4 dies. Mireu, el 6 de juny de 1114, Ramon Berenguer III el Gran, sobirà de Catalunya i Provença, ataca Eivissa, que estava dominada pels sarraïns. Ho fa conjuntament amb Pisa, i envien 75.000 homes i 900 cavalls. Després del desembarc de Normandia, és el desembarc més important que s'hagi fet mai. Ho va fer, i quan van guanyar aquella batalla, li deien Catalanicus Eros, o sigui, herois catalans, Rector Catalanicus, governants catalans, el comte, i Catalònia, 1114. Després, nosaltres no hem passat mai a ser l'estat català, perquè resulta que Ramir el Monjo, rei aragonès, lliura la mà de Peronella el 1137 a Ramon Berenguer IV i diu: jo, fill del rei Sanç, rei dels aragonesos, et dono a tu, Ramon, comte barceloní, el meu regne d'Aragó amb la meva filla íntegrament. I es constitueix la corona d'Aragó. Per tant, es veu que realment el que dominava la situació era Catalunya, però el nom, precisament perquè hi havia l'imperi carolingi, hi havia la marca hispànica, i els comtats tenien obediència a l'imperi carolingi, no es van dir el regne de Catalunya, sinó que simplement van adoptar el nom aquest que se'ls va donar de rei d'Aragó per corona d'Aragó. I sempre així ha estat. La llengua, tots recordarem un poble no gaire lluny d'aquí, el 1904 es descobreix que hi havia unes homilies, que són les homilies d'Organyà, que són de l'any 1080 o de l'any 1095 sobre aquesta edat, en la que hi havia una versió en català de lo que era l'explicació dels evangelis. Tot això només vull fer veure que estem parlant d'una història de més de 1.000 anys. No és des de fa 4 dies, ni és derivada de la crisi econòmica. És una història que ve d'ell lluny. La Baixa Edat Mitjana és l'època de màxim esplendor de la corona d'Aragó, perquè se'n diu així, corona d'Aragó. I això arriba a la seva culminació en Jaume I, que es consolida la corona d'Aragó com un estat-nació. A les Corts catalanes, les primeres Corts catalanes, en ple domini
de la legislació són de l'any 1214, el Consell de Cent del 1249, en la que hi havia Catalunya, València, Mallorca, i es fonamenten les bases dels països catalans. Però l'impuls, i això dona l'impuls definitiu a el que va ser l'expansió econòmica per la Mediterrània, i dona forma definitiva a la Corona d'Aragó, que és un estat confederal i plurinacional, i això va durar fins 1714. Tant era el domini que tenia la Corona d'Aragó sobre la Mediterrània que es deia: ni un peix gosava nedar sense les 4 barres. 1000 anys enrere, aproximadament 1000 anys enrere. Passaré al 1883, passo de raig una colla de segles, es presenta un memorial de greuges, perquè s'havia fet un congrés catalanista, capitanejat per personatges com Valentí Almirall, es reuneixen, fan un segon congrés catalanista i donen el primer acte oficial en català fent un memorial de greuges, un escrit demanant al rei Alfons XII certs privilegis polítics. El 1888, pocs anys després, aprofitant la visita de la reina regent a Barcelona per l'Exposició Universal, es redacta el missatge a la reina regent demanant autonomia política per a Catalunya. I el 1891 la Unió Catalanista escriu el que coneixem com les bases de Manresa. Després, feta aquesta primera introducció, voldria fer referència a una cosa que jo crec que valdria la pena que si poguéssim, ens la repasséssim una mica, que és el que va passar exactament fa 100 anys enrere, a l'any 1914, una mica més perquè estem al 2015, que és que hi havia hagut a finals del segle XIX, i concretament el 1898, la pèrdua definitiva de les colònies d'ultramar d'Espanya. S'havia perdut Cuba i Filipines. S'havia entrat en una crisi enorme i el que hi va fer sorgir una crisi enorme que va aparèixer des dels punts de vista de la literatura, no cal dir la generació del 98, però Espanya va entrar en una greu crisi, va passar a la segona divisió i no va pintar pràcticament res en el concert internacional. Això va fer que Catalunya es preocupessin i va aparèixer el que després va aparèixer el 1901, la Lliga Regionalista. La Lliga Regionalista va intentar fer una cosa que va dir, escolta, com podríem ser més eficients? I va dir, buscaré la manera d'articular una llei a l'estat espanyol perquè ens puguem mancomunar les províncies. Mancomunar províncies, que no vol dir res més que prestar serveis de forma conjunta, perquè si en lloc de fer-ho cada una de les províncies en particular ho fem de forma cooperativa, probablement podem fer més coses de forma més eficient i més econòmica. Doncs això es va plantejar l'any 1904 a Madrid. 1904. I perquè aquesta llei tirés endavant, amb diferents governs conservadors i liberals, no va ser fins al 4 d'abril de 1914 que aquesta llei es va aprovar. I és bo algun petit passatge d'aquesta llei i una anècdota que jo crec que és poc coneguda. Dic que es va començar a discutir això el 23 de març de 1904. Simplement una llei per mancomunar províncies. A Espanya, qualsevol regió d'Espanya pogués mancomunar províncies. Aquesta llei es va presentar al govern conservador d'Antoni Maura, 9 de febrer del 1910, el govern de Canalejas. Canalejas està a favor d'això, presenta aquesta llei i van anar i quan aquesta llei es comença a debatre al Congrés, es debat només un primer article, s'intenta anar al Senat, el president del Senat era un liberal, Eugenio Montero Ríos, i fixeu-vos què deia ja el president del Senat en aquell moment, 1912, m'ha passat tots aquests anys de cop, negociant aquesta llei, i deia, amb una carta al Canalejas, el president del govern espanyol, li deia al president del Senat,
que estaba totalmente contrario al proyecto de Canalejas por considerarlo incompatible con los sagrados y permanentes intereses de nuestra patria. I, per tant, va dimitir tot de president del Senat i, fixeu-vos, s'aprova aquesta llei. Bueno, s'aprova només aquest primer article el 10 de juny de 1913 i ara us diré el tema perquè s'apareix. I què passa si es guanya per tal o per qual? El primer article es va aprovar 111 vots a favor i 97 en contra. Aquesta llei de mancomunar províncies. A la tardor, allò continua traçat, hi ha una gran manifestació ciutadana a Catalunya. Concretament, el dia 24 del 1913, una gran manifestació de més de 100.000 persones a Barcelona, als carrers de Barcelona, donant suport a la demanda dels parlamentaris. I ara l'anècdota. Evidentment, Catalunya volia això perquè volia mancomunar les 4 diputacions catalanes. Prat de la Riba era el president de la Diputació de Barcelona i a més era un polític conservador de la Lliga Regionalista. El diputat que defenia aquesta llei era Cambó, Francesc Cambó, a Madrid. I Francesc Cambó té una trobada amb el rei Alfonso XIII. I el rei Alfonso XIII li diu, en una conversa privada amb en Cambó, a l'octubre de 1913, això s'aprova el 4 d'abril del 14, i això ho explica un historiador de reputat coneixement, com és Borja de Riquer, li diu, li fa la pintoresca proposta de construir una mancomunitat sense la província de Tarragona i amb la inclusió d'Osca, la qual cosa mostra la gran reticència envers la creació d'una institució catalana, encara que només fos administrativa, a més de la gran ignorància del sobirà en qüestions històriques, perquè si hagués estat present aquí ja no hagués dit aquestes rebassades. Perquè no es pogués dir mancomunitat de Catalunya, si mancomunitat sí, fem 4 províncies, treu-la de Tarragona i posa-hi la d'Osca. Això és el que els castellans en dirien bisonyeria política, no? I el 6 d'abril s'aprova. Dit això, vull parlar d'un tema que té més que veure amb el que jo se suposa que en sé una mica més, que és l'economia. Jo vaig escriure un article a La Vanguardia, justament abans de les darreres eleccions autonòmiques, titulat Small is Beautiful, les virtuts de la petitesa. I és que una de les qüestions que des del punt de vista econòmic s'han tractat és la dimensió de les nacions. Quina seria la dimensió més adient? Al novembre del 2003, el prestigiós MIT, el Massachusetts Institute of Technology, publica un llibre d'Alberto Alesina i Enrico Spolare que es titula La dimensió de les nacions, The Size of Nations. I els autors fan un anàlisi econòmic de quina és la dimensió més convenient de les nacions. I ho fan des del típic anàlisi de cost-benefici que utilitzem els economistes. Els beneficis de la dimensió i els costos de la heterogeneïtat. Als països petits els pot resultar, se'n desprèn de les conclusions d'aquest llibre, més fàcil atendre les preferències dels seus ciutadans de forma democràtica. Les conseqüències. Un altre estudi que hi havia, l'any 1957, l'Associació Econòmica Internacional va celebrar una conferència a La Haia sobre les conseqüències econòmiques de la dimensió de les nacions. Es va publicar un volum, aquest volum, més tard, l'any 1960, i 50 anys més tard, el 2010, tot i que l'entorn econòmic ha canviat d'una forma dràstica, les qüestions plantejades i debatudes continuen sent pertinents, i el 2008 es publica un treball que té per objecte avaluar si el marc analític i les intuïcions que havia tingut en aquell moment un economista que es diu Simon Kuznets, que va ser Premi Nobel d'Economia el 71, continuen sent veritat i si resistien la prova del temps. I malgrat això es diu que efectivament que els estats més petits, i després us donaré alguna dada més, són més eficients, sobretot degut a la globalització, al canvi tecnològic i a
i els grans moviments migratoris que fan que hi hagi molta heterogeneïtat dintre dels països i que les dimensions petites poden donar de forma més eficient satisfacció a les demandes dels ciutadans. Una petita conclusió. Si Catalunya té el 6% del territori d'Espanya, 6%, i té el 16% de la població i el 19% de la riquesa, des del punt de vista econòmic, s'entén que des del punt de vista econòmic és més eficient gestionar un país d'aquestes característiques que no un país molt més gran, amb molta més gent i amb menys riquesa, per moltes altres raons que no m'allargaré d'explicar. La realitat és que aquestes coses tenen tanta raó des del punt de vista econòmic i després també, com deia molt enraonadament el Pepito, no només hi ha l'economia, també hi ha els sentiments, però la realitat és que el 1960 hi havia al món 95 estats. El 1975 n'hi havia 158. El 2007, 193. I el 2011, 196. En 60 anys han sorgit 100 estats nous. I no s'ha capgirat el món, però en 60 anys han aparegut 100 estats nous. Un interessant estudi de la Fundació Josep Irla, que precisament és la fundació, tots els partits polítics acostumen a tenir una fundació, aquesta és la d'Esquerra Republicana, ha fet un estudi que l'ha fet professores, dos nois que jo conec i que tinc relació i competents, que han avaluat el comportament dels 27 països de la Unió Europea, ara n'hi ha 28 des de la incorporació de Croàcia, el seu comportament econòmic durant un llarg cicle de creixement i de crisi, des del 2002 al 2010. Han analitzat això i han dit, a veure, com es comporten, i saben que hi ha dues forces en els estats, en els països, la dimensió dels països. Una força que se'n diu centrífuga, que són les economies d'escala. Un país més gran pot tenir el que se'n diu beneficis d'escala, millors preus perquè és més gran a l'hora de comprar medicaments o altre tipus de coses. I en un context proteccionista això és molt important, però també hi ha una força centrífuga cap a la constitució d'estats petits, sobretot afavorits pels processos de liberalització comercial i de globalització econòmica, en què les forces aquestes centrífugues cap a fora són determinants. Avui en dia, les facilitats per vendre productes al mercat mundial han millorat enormement. Per tant, desapareix la necessitat de pertànyer a un estat molt gran que garanteixi un mercat interior per tal de poder aprofitar la dimensió d'aquest país gran. Perquè ser gran també genera costos, que són això que us deia, de poder satisfer una heterogeneïtat de ciutadans. I aquest estudi posa en evidència que, per exemple, a Espanya, en un procés de descentralització autonòmica, una tercera part de la despesa que es produeix a l'estat espanyol és despesa redundant per duplicitats en l'exercici de competències compartides, que haurien de ser la millor exclusives de les comunitats, però que l'Estat no hi renuncia, i per tant hi ha un malmetament de recursos importantíssim. Per tant, l'equilibri entre costos i beneficis es pot analitzar, i aquestes professores ho han analitzat amb aquests 27 i diuen a 27 països europeus n'hi ha 14 que tenen una població inferior a 10 milions d'habitants, que després s'hi va afegir Bèlgica, Txèquia, o sigui 16 països dels 27, i els altres tenen una població superior als 10 milions d'habitants. I analitzen quin és el PIB per càpita i diu, doncs miri, pels països de menys de 10 milions d'habitants, la mitjana és de 22.500, perdó, pels que són més grans de 10 milions d'habitants, és de 22.500 euros per càpita anuals, i els altres, 25.000. I miren com creixen uns països i els altres, i es veu com durant tot aquest període de 2002 a 2010
hi ha una relació negativa entre creixement i dimensió. Quan més dimensió el país, menor creixement, i quan més petit, més creixement. De tal manera que la mitjana dels països més petits, més grans, fou del 2,81 anual, any a any, i la dels petits del 3,32. Per tant, un 0,5 anual acumulatiu. Però tot això, que el petit és bonic, hi ha un famós economista nord-americà que es diu Robert Barro, que està especialitzat en macroeconomia, que l'any 1984 va escriure, i el 95, un llibre que es diu Creixement econòmic, i diu, sovint es diu que un nou estat potencial és massa petit per ser econòmicament viable. La Geòrgia soviètica, Croàcia, Quebec o Catalunya, diu ella, que no sobreviurien sent independents. I diu, l'evidència empírica sobre el creixement econòmic contradiu aquesta visió. I acabo aquesta digressió dient, diu ell, la conclusió és que la separació política és a vegades una bona idea. Els beneficis poden compensar les pèrdues fins i tot després d'afegir els costos de transició del canvi de fronteres. En general, que en el nostre cas no n'hi hauria, en general es pot judicar si els beneficis del canvi superen els costos basant-se en l'autodeterminació. I ara torno al que ha dit el Pepito. Si una clara majoria dels residents en una àrea manifesta el seu desig de ser independent, aleshores ben segur que els beneficis superen els costos. De cara a la comparació de Catalunya i Catalunya sense Espanya, jo només els convido, si tenen ganes, que entressin a IDESCAT, és l'Institut d'Estadística de Catalunya, i miressin qualsevol estadística que els hi vingui pel cap, com es reparteix l'activitat productiva per sectors, quant de la pagesia, quant de la indústria, etc. Quina és la renda per càpita aquí i allà. I ho comparin, que allà està, Catalunya i Espanya, i veuran quin és el nivell d'apertura al mercat, etc. Qualsevol dels indicadors. I veuran i confirmaran i comprovaran que Catalunya en surt ben parada. No és per això que un hagi de decidir-se que vol un estat en plena sobirania. Jo crec que no és només l'economia, però resulta que, com sempre faig alguna referència, jo vinc de pagès, i almenys al nostre poble, i aquí també, hi ha el que en diem els termes, no? Els termes. Un és el terme del picat, i l'altre és el terme de malpartit, i el terme dels diferents termes. I els trossos estan en els termes. I tots sabem distingir el que és un tros més bo que un altre. De vegades m'explica el Perera o algun altre, escolta, és que allà no està tan afectat per la pedra, o pel fred, o passa aquesta altra cosa. Se sap que no tot és igual. I per tant hi ha unes finques millor que unes altres. Catalunya, afortunadament, és una bona finca. És una bona finca. No és el cas d'Escòcia. Escòcia no va prosperar la votació, però 50-50, resulta que hi ha un sentit d'independència en un país en què dintre de la Gran Bretanya, dintre del Regne Unit, és un país que necessita transferències, necessita ajuda. Per molt que tingui petroli i per molt que hi tingui les bases nuclears, necessita, perquè és un gran territori amb una petitíssima densitat de població i és molt car administrar allò. I tot i així, hi ha un percentatge elevadíssim de la població que vol ser independent, per tant l'economia no és tot. Home, però a qui le amarga el dulce? Si la finca és bona, una cosa que és millor és més favorable. Jo sempre hi afegeixo una altra cosa, la finca és bona, però el que la conrea també ho ha de ser. El que la conrea ha de ser. Vaig escriure un article que em deia Mas i Masover i deia, està molt bé la figura del mas, i els masos han de mirar de tenir bons masovers, però els masovers no han de ser persones que es vulguin apropiar del mas. Són els masovers, no s'han de fer propietaris del mas. Han de conrear el mas de la millor manera possible. Han de canviar el conreu quan sigui convenient i han de fer el millor
han de fer el millor perquè aquella finca doni el màxim rendiment en benefici dels propietaris del mas, dels ciutadans, no en benefici del masover. Moltes gràcies. Gràcies, Anton, per les teves paraules. Jo em sembla que has donat una visió molt completa, no només parlant dels temes d'economia, sinó de la part històrica, la part social, que també fa un tot i que tot és necessari i tot es complementa. Bé, havíem dit que si a cas deixaríem una part per fer totes aquelles preguntes, aquells dubtes que vosaltres vulgueu fer, i així d'aquesta manera, doncs, entre tots també es podem resoldre. Si a cas aneu, Jacint. Molt bé, si a cas anem fent a veure si algunes preguntes, perquè potser n'hi ha algú que són de temàtiques semblants i... Sí, molt bé. Si a cas fem una pregunta, us identifiqueu i del tema que vulgueu. Sí. Bona nit a tothom. Ja que he iniciat o acabat, millor dit, el tema amb les referències agrícoles i donat que estem aquí precisament un poble agrícola, a mi el que m'agradaria és que fes una pinzellada per situar-nos una mica amb el famós tema de la PAC. Dic això perquè últimament hi ha hagut unes declaracions per part d'un líder polític o d'un líder polític que deia que precisament Lleida a la incorporació a la independència sortiria perdent, però d'una forma brutal, amb el tema precisament de les ajudes per part de la comunitat. Per tant, si és possible, m'agradaria que fes una referència a això perquè suposo que molta part de l'auditori pot estar interessada en un d'aquests punts. Gràcies. Hi ha més preguntes? O si no, anem resolent una a una? Bueno, has fet diana, jo de la PAC aquí veig persones molt més competents que jo en relació al tema de la PAC. Jo la primera reflexió és, si tu mires quina és la participació del sector agrari en l'economia de Catalunya, i es veu que és un sector que representa molt poc, que representa un 1,5% de la producció, per tant, un sector petit. El nombre de persones afectades és relativament petit. I això comparat amb altres regions espanyoles, mentre aquí estem de l'ordre de l'1 de l'1,5% de la població activa ocupada a l'agricultura, la mitjana d'Espanya deu estar al 4,5% o així, però en regions que està al 7 o al 8 total. La primera pregunta que s'ha de fer, què és més fàcil resoldre? Un problema que ocupa a pocs o un problema que ocupa a molts? Home, d'entrada, si són pocs, probablement tinga més possibilitats de resoldre'l que si són molts. Si, a més, la productivitat d'aquests, la tecnificació, els processos productius, tot això està a l'avançada, el que se'n diu a la recerca de frontera, està a la cosa més avançada, doncs segurament hi ajudarà moltíssim. Si, a més, mirem els fluxos de Catalunya amb Europa i d'Europa cap a Catalunya, i el saldo net és que Catalunya és aportador de l'ordre d'uns 1.400 o 1.500 milions d'euros. Home, si jo cada any he de fer de l'aportació i del que retorno, resulta que tinc un dèficit o una aportació de 1.500 milions d'euros i es tracta d'una població reduïda, d'un tamany reduït, dispersa o concentrada en unes determinades comarques, probablement el procés de negociació, si els interlocutors són els d'aquí de Catalunya, serà molt més fàcil que si els interlocutors són els de Madrid i estan defensant coses que és legítim que les defensin, però tenen que veure a tot Espanya. Jo deia en una petita trobada que hem tingut aquest dematí, l'idea, si jo exercís de pagès, jo ara no ho diré perquè exerceixo d'economista, però si jo exercís de pagès, si jo m'hagués quedat a Cervià de les Garrigues, jo sabria que el millor per a mi com a pagès seria que prosperés el sí. Com a pagès sabria que seria el millor. El millor. I ara em permetran, si hi ha algú que vulgui fer... Bueno, doncs...
que té una evolució molt bona, però si t'hagués vingut jo a les coses per l'any d'aquesta manera, possiblement hauria vingut més preparat. L'únic que demanaré ara serà que em digues, a veure, el que jo et preguntaré, a veure si m'ho pots aclarir, perquè aquí hi ha tantes coses i controverses i tal que se fa difícil a vegades de poder contestar i de poder creure. Primerament, suposo que coneixeràs tu a Gaspar de Portolà, fill d'Os de Balaguer, al senyor Freixe, fill de Guisona. Estos van ser conquistadors de Califòrnia. El Gaspar de Portolà va ser el primer governador d'allà. Però aquí s'està criticant molt, almenys el que dic jo, que per part de Catalunya aquests senyors no els pronuncien al món, perquè la conquista la van fer en nom del regne d'Espanya. Això és el que he llegit jo, Cuidado. No, aquesta és una cosa. Segona, ara em pregunto jo, si Catalunya s'independitza i d'entre, ens votaran al mercat comú? Una pregunta. Segona, la moneda, si estem independitzats, la moneda serà l'euro o serà la peseta o no serà res. Després una altra cosa. L'altre dia vaig escoltar amb un senyor catedràtic de la Universitat de Barcelona, penso que era de la UB, i va dir que si Catalunya s'independitza, el deute que acumularà, només te faig la pregunta que m'ho aclareixes. Catalunya s'endeutarà de 200.000 milions d'euros. Ara, si aquestes preguntes tu les saps i les vols contestar, te ho aclariré molt. Res més. Molt bé, Paco. Lo de la història, deixem-ho perquè podria dir moltes coses, però jo crec que hi haurà preguntes més rellevants i si em disculpes el tema aquest. Només una referència. Algú pensa enraonadament que un mariner genovès va als Reis Catòlics jove i li diu: fes l'expedició més important que m'hagis fet mai a la vida des del punt de vista navier i jo la dirigiré. I qui la finançarà? I tu qui ets? Però ho deixo a l'aire, no continuo. Començo pel final. Catalunya, 200.000 milions d'euros. Saps quan és això? El 100% del PIB de Catalunya. Saps quan és el deute d'Espanya actualment? 1 bilió d'euros. Exactament el PIB d'Espanya. O sigui, ara no entro a discutir, que podria, i ho podem fer. O sigui, 200.000 euros és el 100% de la producció de Catalunya en un any. És el 20%, que és l'aportació que Catalunya fa a la producció. Però el deute, que és una cosa, és un estoc, és una cosa que es va acumulant a partir dels dèficits, que són un flux que es va produint cada any, el deute d'Espanya és d'1 bilió, que és exactament el producte interior brut d'Espanya. O sigui, exactament, estaríem igual, si fos així. Estarem dintre de l'euro? I això. Estarem dintre de la Unió Europea? I això, des de l'any 1986. Ara es dirà una cosa, som del món de la pagesia, coneixem el dret romà perquè en som usuaris. Que coneixem l'usufruit? Un té una propietat i el fruit d'aquella propietat el té un altre. Que coneixem el dret de sol i el dret de vol? Tot això s'ho van inventar els romans. Quan un art construeix, o quan se construïa, resultava que una de les coses que es podia fer és jo soc propietari de la superfície i deixo que un construeixi i sigui propietari de la construcció de per sempre o durant una concessió molt llarga, etc. El sol i el vol. I ara faig una pregunta, també, i ja la contestaré. Xipre, des de l'any 2004, forma part de la Unió Europea. Xipre està invadida un terç per l'exèrcit turc. I ells van declarar la Xipre turca. I la Xipre, que no és, va entrar a la Unió Europea. I com és possible? I Turquia no hi és. I és una illa. I no hi és. I Turquia no hi és i Xipre hi és. I a més va ser president, perquè aquesta presidència rotatòria. I saps com ho va resoldre la Unió Europea?
la Unió Europea va dir: escolta, no castigarem els xipriotes doblement, a part de que els invadeixen, no els deixarem entrar a la Unió Europea, faltaria més. Els invadeixen i a més els han de castigar? Doncs no, entraran a la Unió Europea, un procés llarg. Com hi han entrat? Dient que el que ha entrat a la Unió Europea és el sòl de tota la illa, o sigui, el terra i el subsòl. O sigui, el sòl de tota la illa forma part de la Unió Europea, però el vol només les empreses, les persones, les instal·lacions que estan a la Xipre que no està ocupada. I la Xipre ocupada, els edificis, l'exèrcit, els aquartelaments, els pins, les platges, no estan a la Unió Europea. Dret de sol i dret de vol. Això és així a Xipre. Segurament no és gaire conegut, però és així. I a Catalunya, en el pitjor dels casos, què es podria fer? Xipre a la inversa. Imagina't que l'estat espanyol... Bueno, hi ha una cosa que és evident. Catalunya serà, i ja ho repeteixo per enèsima vegada el que ha dit el Pepito, el que els ciutadans vulguin que sigui. Si els ciutadans diuen no, ningú parlarà de res. El Rajoy dirà que s'han fet les eleccions plebiscitàries i s'ha dit que no, la Unió Europea no dirà res i el món no dirà res. I si és que sí, tothom se sentarà a parlar i a negociar. Tothom. I després podria donar detalls precisos de com això està endegat. Però acabo. Catalunya, Xipre a la inversa, en el pitjor dels casos. Que això vol dir que si hi hagués un vet per part d'un dels estats membres a que Catalunya continués, no entrés, continués sent membre, que és el que és, de la Unió Europea i de la zona euro, es podria arribar a trobar aquesta solució que es digués: el sòl no està a la Unió Europea, però tot el que està sobre el sòl, les persones, els arbres fruiters, els tractors, les instal·lacions, tot, les empreses, tot forma part de la Unió Europea. Això no és un invent de l'Anton Gasol, que diu aquí. Això ho han dit els alemanys, i molts altres, no és un invent de l'Anton Gasol. Bueno, jo més que res, que també se n'ha parlat molt, és el de les pensions. Aquesta sí que hi toca a molts, i molts estan segurs: és que si marxem potser no tindrem la pensió. Aquesta és una de la majoria de gent gran. O sigui que ara, aquest és un que per cert al folletó ja està molt posat, el de les pensions. Què mos pots dir sobre això? Sobre les pensions, mireu, la primera cosa és sort que hi ha pensions públiques. Sort de les pensions públiques. I les pensions públiques, qui les paga? L'Estat. Les pensions públiques les paguem tots els treballadors dels diferents règims. Mireu, en les pensions no es tracta de si Catalunya o Espanya o tothom es reflexiona sobre el sistema de pensions. Jo he escrit moltíssim sobre les pensions, però no de la Catalunya independent, sinó el sistema de pensions a Espanya. Per tant, les pensions és igual a Espanya i a tots els països, i a tots els països estan fent reflexions i propostes i reformes en relació al sistema de pensions. Una primera cosa que jo crec que val la pena distingir. De pensions n'hi ha, diríem, dos mètodes de fer-te una pensió. El que se'n diu un sistema de repartiment, que vol dir que els que avui treballen paguen les pensions dels que avui estan jubilats i abans havien pagat. I aquest és el sistema de repartiment, que vol dir
que és un sistema de pacte generacional. Jo cotitzo mentre treballo perquè és un salari diferit, perquè el dia que jo deixi de treballar, perquè m'he fet gran, el que, diríem, m'ha pres el relleu em pagui la pensió que jo hauria de cobrar. Aquest és un sistema que és de solidaritat, de pacte generacional, i un sistema que té moltes bondats que, si hi hagués temps o volguéssiu, us podria explicar llargament les bondats d'aquest sistema. I després hi ha un altre sistema, un altre mètode, que és el sistema de capitalització, que és un sistema en què cadascú, a través de l'empresa, privadament, o l'Estat, el que sigui, se fa una aportació per fer-se un fons de pensions que serà per ell. Per tant, va fent aportacions perquè quan arribi l'edat de jubilació pugui anar traient d'aquella guardiola que se li ha fet. Aquest sistema de capitalització, la primera de totes, és un sistema que és individualista, no pot ser-ho més. Jo per mi i s'ha acabat. Jo per mi, per nadie más. Jo la meva pensió. Amb un sistema de capitalització, la primera cosa que cal tenir en compte és que l'únic rendiment, o sigui, l'única cosa que fas és portar diners, institució financera o el que sigui, privadament, a través d'un conveni d'empresa, del sistema que sigui, durant el temps que sigui, perquè quan et jubilis cobris la pensió. I com augmenta aquests diners? Només augmenten per la rendibilitat financera que té aquest capital. Si les coses van bé, o s'han fet bones inversions, o el cicle econòmic és propens, doncs pot ser que en el moment en què et jubilis trobis un gruix de diners que et funcionen mitjanament bé, que normalment cap d'ells estan indexats a la inflació, cosa important, però que si no va bé, és un sistema que el que diu és la meva contribució és determinada, és una contribució determinada, jo aportaré 100, 200 o el que sigui cada mes, i la prestació que rebré és indeterminada, serà el que sigui, no tens garantia de res. Això és un sistema de capitalització. El sistema de repartiment en el que estem és aquest altre de solidaritat intergeneracional, que té molts altres avantatges, perquè un molt fàcil és que una persona que hàgim treballat fa 40 anys, els sous que es cobraven fa 40 anys difícilment tenen res a veure amb els sous que es puguin cobrar ara. Ara no és el millor moment, però fent la salvetat del període de crisi no tenen res a veure com 40 anys després. Per tant, una de les pors que es fa és, però no per la Catalunya independent o no, per Espanya, per qualsevol país, serà sostenible el sistema de pensions? Perquè podria ser, ara la relació està que hi ha 2,5 persones en actiu que paguen un pensionista. I això cada vegada va minvant. I diuen, potser arribarem a un moment en què n'hi haurà un a un. I jo pregunto, i si tu et fas una pensió individual, quants te la fan per tu, a part de tu? Quanta gent col·labora a aportar-te diners a la teva pensió? No hi ha sistema més individual un per un que fer-te-la un mateix. Jo, per mi, un a un. Ara estem dient 2,5 per un. Voldria canviar algú per un a un? No. Però, a més, hi ha una altra qüestió. Aquesta que deia del salari no és el mateix. Encara que arribés a l'extrem d'un a un, una persona que avui en dia cobrés un sou digne, que és el que hauria de poder cobrar, li resultaria molt més econòmic pagar un pensionista que la seva pensió, en base als salaris que va tenir durant un període llarg de la seva vida, són molt més baixos que el que està cobrant ell. Per tant, aquest pacte generacional és molt interessant des d'aquest punt de vista. Faria moltes altres reflexions. El tema de la millora de l'economia, el progrés econòmic, el que se'n diu la millora de la productivitat. Totes aquestes coses redunden en el sistema de repartiment, o poden redundar. En el sistema de capitalització, no. Això són digressions generals que hi podria aprofundir molt més. Entrem en el tema de Catalunya. Perquè sabia que això segurament podria sortir o sortiria, us podria dir
del període 1995 al 2010. Què ha passat en el sistema de pensions a Catalunya i a Espanya? És a dir, el sistema... Bé, deixeu-me que digui una cosa. El sistema de pensions, estem en dèficit perquè resulta que hem de fer ús de la guardiola, això durarà 4 dies. Jo també vaig escriure un article ja fa temps que, evidentment, com molts altres, ningú en va fer altre cas. Però el sistema de pensions universal per a tothom es va crear a l'any 1967. I fins a l'any 2000 no hi havia un sistema tancat d'ingressos de les cotitzacions i despeses. Anaven als pressupostos generals de l'Estat. Als pressupostos generals de l'Estat anaven les cotitzacions i les despeses per pensions també. Tots aquells anys, durant aquestes dècades fins a l'any 2000, pràcticament tots els anys hi va haver superàvit. Els ingressos per cotitzacions van ser molt superiors a les despeses de pagaments de pensions. Tant és així que jo he fet números contrastats amb altres economistes, i si en lloc d'anar als pressupostos generals de l'Estat hagués anat amb una caixa tancada com se va fer des del 2000 cap aquí, que es va arribar a una caixa tancada de vasos comunicants, entren les cotitzacions i surten les pensions, i el saldo del 2000 cap aquí va arribar a 66.000 milions. I ara devem estar als 30 i pico 40 perquè hi ha més sortides que entrades. Doncs si això en lloc de ser des del 2000 hagués sigut des de l'any 1967, sabeu quan hi hauria allà dintre? 350.000 milions d'euros, un 35% del PIB, que se'n fos. I en canvi el sector elèctric demana el deute elèctric, aquests 20.000 milions d'euros, encarint la factura elèctrica perquè no els volen perdonar. 350.000 milions. I això explica algunes experiències com la sueca, que han fet una reforma que la van fer als anys 2000 en plena expansió econòmica, però que ja han patit una crisi i s'ha vist com funciona bé el sistema, perquè tenien un coixí d'un 25% del PIB. Ja us estic parlant d'un coixí del 35% si allò no s'hagués fos. Però ara entraré en Catalunya i Espanya i si algú... Això, i un dia li vaig dir a la Sánchez Camacho, que vaig estar en un acte conjuntament, això sí que és de les coses que un s'hauria de donar vergonya de dir en públic si Catalunya és independent no cobrarà les pensions. Jo puc discutir amb tothom de tot i no m'he manifestat en relació a res. He parlat fredament com un economista veient les coses, però el que no es pot fer és dir coses que són traperia, que són engany, subterfugis. Això no es pot fer. Pots debatre les qüestions, però dir això. Ja us donaré uns números. Del 1995 al 2010, ingressos i despeses del sistema de pensions localitzat a Catalunya, del 95 al 2010, un superàvit de 24.774 milions. Més ingressos de cotitzacions que no pas prestacions per atur i per pensions. Vol dir un superàvit de 3.384 euros per càpita. Espanya, sense Catalunya, un dèficit de 86.332 milions d'euros, un dèficit per càpita de 2.228 euros. Aquests són els números, no una opinió malintencionada. Durant aquest període us detallaré, a més, com ha evolucionat. No sempre ha sigut positiu. De l'any 1997 al 2008 hi va haver superàvit. A l'any 1995 i 96 hi va haver un lleu dèficit. A l'any 2009 i 2010 hi va haver dèficit. A Catalunya el dèficit va ser de 2.142 milions d'euros. A Espanya de 26.317. Aquests són els números. I un parell de reflexions amb el sistema de pensions. Les pensions són diferents en funció de la comunitat autònoma? Són diferents la pensió de jubilació mínima o màxima a Catalunya que a Extremadura? No.
les pensions, en valor absolut, són iguals per tot Espanya. I les cotitzacions són un percentatge del salari. Un percentatge del salari, de l'ordre del 28-29% en el règim general, el règim agrari entrarà en el règim general, no entrarà... O sigui, la pensió en valor absolut és igual a tot arreu, la mínima, la màxima, tal. I els ingressos estan en percentatge sobre el salari. I on, quan les coses van mitjanament bé, on es cobra més? A Catalunya o a Extremadura? A Catalunya. Per tant, s'aporta més per cobrar la mateixa pensió. S'aporta més per cobrar la mateixa pensió. I no parlo, jo que per fortuna he estat molts anys cotitzant amb la tarifa màxima i, per tant, quan que em jubilo cobrant la pensió màxima topada, o sigui, jo cotitzo per molt més durant 40 i pico d'anys per una pensió que no tinc al nivell de la meva cotització. I això és el que se'n diu la transferència o la reforma silenciosa. Els sous més alts, i on estan els sous més alts? Home, a les zones més riques, a les grans ciutats, als llocs on hi ha treballs de més qualitat. Les zones més riques estem fent aportacions pel màxim que no està topat, ara el volen destopar, però és molt alt, molt més alt que la pensió màxima que reps. Per tant, hi ha una transferència d'aportacions que tu has anat fent any rere any per cobrar una pensió que està topada. I això és el que se'n diu la reforma silenciosa. I aquesta reforma silenciosa està molt més accentuada a les zones riques cap a les zones pobres. Per tant, hi ha una transferència neta de fons del sistema de pensions català com del madrileño cap a altres regions. De tal manera que sense fer cap reforma, només amb l'actual estat de la situació, només perquè hi ha una tassa d'activitat superior a Catalunya respecte d'altres comunitats, perquè hi ha una tassa d'ocupació superior, perquè hi ha un nivell salarial superior, sense fer res, podries augmentar tranquil·lament un 10% la pensió, sense que entressis en cap dèficit i probablement podries arribar fins al 25%. Aquesta és la situació de les pensions. Aquí a Catalunya tenim moltes crisis. Perdó? Vaig dir que aquí a Catalunya normalment hem tingut moltes crisis. I les crisis, com s'han solucionat? Sempre la gent més pobra en pot posar més. La gent rica, sempre més rica. Si ara tenim aquesta situació, si ens donen una independència, com ens trobarem? A veure, quan tinguem una crisi, per exemple, la sanitat. La sanitat se va fer, resulta que van tindre una crisi i que ho va pagar els treballadors i els usuaris que fèiem ús d'aquesta sanitat. Cosa que als altres puestos això no ha passat. I això sempre repercuteix a la gent més pobra. Sempre els mateixos. Com és que això no se pot solucionar amb Catalunya, que és la més desfavorida que les demés autonomies? Jo entenc el que vostè diu, ho comprenc. El tema de la desigualtat, el tema de la desigualtat extrema, la pobresa, són qüestions preocupants i que precisament durant el segle XX, mentre això estava molt alt, va baixar després de la Segona Guerra Mundial, però ara, des de fa unes dècades, ha augmentat la desigualtat de forma generalitzada a tot el món. A tot el món. I és un problema i s'ha de buscar solucions i no és un problema fàcil, no és un problema soluble. I evidentment té que veure amb la cohesió social d'una forma determinada. Jo em permetrà que li digui, miri, jo participo en diferents coses, però ara precisament estic participant en un cicle sobre sanitat que estem fent a Foment del Treball, una societat d'estudis econòmics, i per tant estan passant persones del món empresarial, del món professional, tots els actors i estudiosos
I igual que he dit, sort que estem a Europa, la sanitat espanyola i la sanitat catalana no tenen res a envejar ni amb els Estats Units. Evidentment que els treballadors han hagut de fer un esforç i ho fan d'una manera, jo diria, generosa i d'una forma encomiable. Però precisament del que estem parlant és de que si un país més petit es pot governar per si mateix i pot tenir competències sobre aquelles matèries en les que pugui decidir, que pot redistribuir de millor manera, doncs probablement aquest tipus de coses es poden arreglar. Li diré, aquí tenim un Parlament, però resulta que cada cosa que diu el Parlament, per treure'ns el tema de l'Estatut, es va aprovar, es va fer un referèndum, va anar a Madrid, es va tal, i després hi ha un acord al Tribunal Constitucional que diu, mira, tot allò que ha dit tothom i que ha passat per aquí i per allà, això no passa en gairebé cap país del món. Al Regne Unit, per exemple, nosaltres vam tenir una filla que va estar un any estudiant a Escòcia i vam anar a visitar el Parlament i poden no tenir, si se m'apura, tantes competències. Però si hi ha un Parlament, el que diu el Parlament d'aquell lloc va a missa. El que no es pot dir és que hi hagi un Parlament que després se'l passin pel forro 4. Si hi ha un Parlament, ha de tenir el que se'n diu autoritas i potestas, les dues coses. I el que no pot ser és que al darrere uns altres deneguin tot allò, perquè aleshores és un Parlament de paper. Però què es pot fer? Doncs miri, els grans països de la Unió Europea i també del món, si nosaltres tinguéssim curiositat i miréssim el que estan dient els diaris i els mitjans de comunicació de tot el món sobre el que passarà el 27S, tots, menys aquí dintre, tothom diu, miri, el 27S convoquen a la ciutadania de Catalunya perquè decideixin si volen obrir un procés de sobirania, d'independència, que condueixi a la independència o no. Això és el que diu tothom en el món. Però no només ho diuen, que això seria un comentari més, sinó que a més s'estan fent estudis seriosos de què passarà si realment surt i sí. Si surt no, no passarà res, quedarem com fins ara. Paco, si surt el no, Catalunya empobrida per tota una generació, per aquest bilió de deute de l'estat espanyol, del qual quan vagi millor l'economia i hi hagi algun superàvit, no anirà a reduir aquest bilió, anirà a fer el que diu la senyora. Totes aquelles retallades que hem fet als diferents llocs, a veure com ho poden tornar a fer. Per tant, el bilió el tindrem a l'esquena anys rere anys, en el qual nosaltres hi participem molt més que qualsevol altre. I això és així, no passa res, però que se sàpiga que és així, i serà així. Si és de l'altra manera, doncs podem fer les coses d'una altra manera. Doncs Alemanya ha fet estudis, el Deutsche Bank, ha fet estudis un institut d'investigació molt important, on hi ha un politòleg, i es plantegen, i què passa? Miri, li he de dir una cosa, a Catalunya hi ha 6.000 empreses estrangeres. Més del 50% de les empreses alemanes estan a Barcelona i a Tarragona. Al senyor Rajoy, cap del govern, en cap moment se li ha acudit fer una amenaça que digui tranquils, que si sortís, si sortís el sí, jo vetaré que vosaltres estigueu. No ho ha dit, ni ho dirà. I sap per què no ho dirà? No perquè hi hagi el corredor mediterrani fet, amb el ferrocarril que puguem portar totes les mercaderies cap a Europa, perquè el percentatge elevadíssim de tota l'exportació d'Espanya passa per la Jonquera, passa per Catalunya. No ho dirà, perquè sap que seria l'asfíxia. Per tant, l'única cosa que hem de dir aquí és la ciutadania decideix i decidirà, el que com enèsima vegada dic del Pepito, cregui allò més... No, tu ho has dit. No, tu n'ets de cantar per una opció. No, la ciutadania decidirà.
Si decideix sí, escolti, si decideix sí, tothom se sentarà a negociar. Perquè no hi ha res més absurd que posar-se a fer una cosa en la que ens posem d'acord dues persones i per fer una cosa que cada una de nosaltres hi perdrem si la fem. Això ja ho va dir un gran economista dècades d'anys, Tripolla, i diu, és del gènere estúpid. Per tant, el primer que has de fer és negociar, i se sentiran a negociar la Unió Europea, l'Estat espanyol, i jo ho he escrit i dic, això és factible i l'enraonat és que sigui negociat, que és com serà si es produeix el sí. I això em puc atrevir a afirmar-ho. Si es produeix un sí, s'entrarà a la taula de negociacions immediatament, amb el temps que calgui del procés constituent, amb la lentitud que calgui, però es farà. Ja els hi puc garantir que això es farà d'aquesta manera, no de cap altra manera, perquè si no passaria això que deia Cipolla, són tan imbècils que cadascun ha perdut. Perdria Catalunya i perdria Espanya. S'ha de buscar la manera de que el divorci, la separació, sigui enraonada. Quins són aquells millors advocats, que m'ho recorda sempre el meu germà? Els millors mediadors, no els que guanyen els judicis, no els que judicialitzen els casos, sinó els millors mediadors. I si surt el sí, es negociarà. I si surt el no, doncs quedarem com abans, però endeutats per vida d'hereus. Ho deixaríem aquí. Jo simplement vull donar les gràcies tant al Tonet, al Pepito per participar-hi, per ser-hi també, i gràcies a l'Anton. Ens has demostrat la teva saviesa, el teu coneixement, la teva formació. En aquesta estona jo crec que molts de nosaltres ja tenim també les coses una mica més clares, ja tenim més informació, tenim més coneixements i més arguments que també ens han de servir per reflexionar, per pensar, perquè després tothom actuï amb la màxima coherència aquest dia 27 de setembre. També donar les gràcies a vosaltres, manifestant aquest interès que heu tingut per aquest tema amb la vostra assistència aquí, i esperem que en puguem fer d'altres i que també entre tots i totes també puguem compartir aquest espai, aquests moments, perquè cada vegada tot se faci més fàcil per aquest dia tan important per nosaltres i per al nostre país. Molt bé, gràcies a tothom i fins la propera.